Escolicitat Condal i hem vingut a la BTV perquè estem estudiant a l'escola la televisió. Hem vist en els platós hi ha 3 càmeres o 4, i també hi ha els focus, que hi ha molts focus, i els focus il·luminen. El primer que hem fet ha sigut el plató gran, que hem vist el programa aquest de terrícoles. El segon ha sigut el plató també gran, que ha sigut el de la porteria, que és el que més m'ha agradat, perquè jo jugo a futbol i m'agrada. Hem fet 2 entrevistes, el de la porteria, que m'ha agradat, i el de terrícoles, que també m'ha agradat. És difícil perquè tens que preparar-te, perquè si tens 4 minuts i te toca salir i no t'has preparat, molt mal perquè no saps què dir. El terrícola són 26 minuts que dura el programa. Per estar parlant tanta estona hi ha que estudiar, hi ha que aprendre-se el que té que dir. M'ha agradat el plató informatiu perquè el de tecnologia, a mi m'agrada la tecnologia i cada dia aprendre més de tecnologia. Continua tu. Ara el cos recau totalment. Ha de tenir la capacitat per sortir-se del guió, deixar de llegir i improvisar. Donar una notícia d'última hora que no està escrita. També hem visitat on fan el maquillatge. Els presentadors tenen que maquillar perquè si no, quan surten, els focus li donen la cara i després tenen calor i es veu malament. A una noia han fet un exemple com li maquillaven a ella. L'estaven maquillant, l'havien posat pintallavis i també l'havien una miqueta de pols. I també hem vist un control de realització i allà decideixen quina càmera veure perquè veieu vosaltres per la càmera de quin costat ho mireu. I també hem vist una ràdio i al plató de ràdio hi ha unes càmeres petitetes que estan pegades a la paret. En el BTV hi ha 4 platós. El gran i el d'informatius i el de ràdio i el de croma. El que m'ha agradat més ha sigut el de croma perquè faig una posició i en la càmera sortiré 3 vegades i m'ha agradat molt. Hem vist com se feia la televisió per dins.